Formació i cursos gratuïts per a aquesta etapa de confinament. Cursos destinats a joves, empreses i població en general. En primer lloc, SAPS GVA, Servici de Formació Online de la Generalitat Valenciana que pretén apropar el ciutadà a l'administració. És una formació no reglada, però bastant útil i pràctica per a la vida diària. Com accedir a través d'internet? En segon lloc, Google Actívate, iniciativa de Google amb la col·laboració de diverses organitzacions del Govern d'Espanya, el Fons Social Europeu, la Càmera de Comerç, CEPE i el Portal de Treball. Ací podreu trobar tot tipus de cursos, productivitat personal, desenvolupament web, fonaments de màrqueting. Aprendergratis.es. A través d'aquesta pàgina web podreu trobar cursos gratuïts de comptabilitat, Excel, negocis, disseny web, psicologia, entre molts altres. Coursera, plataforma que permetrà a totes les universitats afectades del món l'accés gratuït al catàleg de cursos. Khan Academy, aplicació creada per Salman Khan que proporciona un estudi personalitzat per als estudiants, accés a classes de càlcul, àlgebra, química, biologia, astronomia, finança i economia. A la Universitat Politècnica de València oferten un curs complet d'Excel per aprendre a utilitzar aquesta ferramenta digital. Per a promoure la lectura online, Planeta Libros ens convida a la descàrrega d'alguns dels seus llibres gratuïts. La sombra del viento, Los hombres que no amaban a las mujeres, entre alguns altres. El Portal del Conocimiento ens apropa més de 50 llibres digitals, documentals, vídeos, revistes i publicacions. A Amazon també podreu descarregar llibres gratuïts gràcies a l'autorització dels seus escriptors. La Universitat Complutense de Madrid també serà un bon recurs, ja que tindreu accés a la seva biblioteca virtual amb més de 30.000 exemplars. A la plataforma Nubico disposareu d'un accés gratuït durant 15 dies i, per últim, a Roca Editorial podreu escollir entre 14 lectures disponibles. Recordeu que per a inscriure's en qualsevol d'aquests cursos serà necessari un registre previ. Espero que aquesta informació us resulti d'utilitat i faci un poc més curts aquests llargs dies.